La llegenda de Sant Jordi explica que després d'un aferrissat combat entre el cavaller i el drac, la bèstia va caure travessada per la fila d'acer i que de les gotes de sang que queien en el sol va néixer un roser que floria en profusió cada mes d'abril. Aquesta és l'explicació que la tradició oral dona al costum de regalar roses pel dia de Sant Jordi, el 23 d'abril. Llegendes i relats imaginaris a banda, sabem que la tradició d'obsequiar amb roses les enamorades ve de lluny. El lligam de Sant Jordi amb el món de la cavalleria i l'amor cortès pot haver estat el germen de la tradició. També sabem que al segle XV se celebrava a Barcelona l'anomenada Fira dels Enamorats i que al voltant del Palau de la Generalitat s'instal·laven venedors d'aquesta flor. Al mateix temps, ja era costum d'obsequiar amb una rosa a les dones que assistien a l'Eucaristia oficiada a la capella de Sant Jordi del Palau. I finalment, hi ha qui diu que el costum de regalar roses té arrels romanes, concretament de les festes en honor de la deessa Flora, que més tard foren cristianitzades. Però també hi ha qui en fa una lectura més prosaica i ho relaciona amb l'arribada del bon temps. Per una altra banda, la flor de Sant Jordi també sol anar guarnida amb elements que evoquen catalanitat, com ara llaços o cintes amb la senyera, que recorden el contingut reivindicatiu de la festivitat.